La Junta Local de Seguretat de Canovelles, celebrada el 21 de març, concretava el desplegament d'un dispositiu conjunt entre policia local, Mossos, Policia Nacional i Guàrdia Civil per fer front a l'augment del top manta al mercat dels diumenges, on s'hi apleguen uns 350 manters segons fonts municipals. El dispositiu s'ha fet en moments puntuals, sense que hagi tingut més continuïtat. La situació al mercat, però, és la mateixa i preocupa molt a l'Ajuntament, que diu no té recursos suficients per fer-hi front. L'alcalde Emilio Cordero ja avisa, es planteja tancar temporalment el mercat si Interior no posa més recursos per combatre el top manta. No és un tema que l'Ajuntament pugui lluitar sol contra aquest fenomen, i si no tenim aquests recursos, doncs potser hem de plantejar-nos inclús fer algun tancament de mercat, perquè al final no volem aquest mercat. Nosaltres no ens identifiquem amb el mercat que hi ha, i per això dèiem que no volem que la gent compri en un mercat, sobretot el falsificat. En una reunió amb el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, aquest divendres al migdia, Cordero ha tornat a demanar el suport de Mossos d'Esquadra. La trobada també ha comptat amb el cap de la policia local, Carles Grinyó, amb altres representants municipals i d'associacions de marxants de Canovelles, a més del director general dels Mossos, Pere Ferrer. La conselleria ha manifestat la seva voluntat de destinar efectius, però no ha concretat les mesures a adoptar ni les dates d'intervenció. La conselleria té molt bona predisposició, però segons ens diuen no tenen mitjans. Clar, si la conselleria, el suport que ens ha de donar mitjans, no té mitjans, malament anem. Mentrestant, l'Ajuntament ja ha tirat endavant una ordenança que permetrà multar amb 500 euros tant a venedors com a compradors de productes al top manta. Anteriorment, el consistori ja havia posat en marxa un programa per fomentar la inserció sociolaboral de les persones que fan venda ambulant. Vam fer un programa en el qual els trèiem del top manta i els posàvem a vendre producte legal, però no es va acollir cap persona. Vam acollir 10 o 12 persones del top manta, això farà 4 o 5 anys. Des del sindicat de manters recorden que la manca d'oportunitats socioeconòmiques és el que els empeny a vendre al carrer. A les portes de la campanya de Nadal, suspendre el mercat municipal seria una decisió dràstica que s'acordaria prèviament amb els marxants i comerciants del poble. Cada diumenge el visiten més de 10.000 persones, convertint-lo en un mercat de referència a la comarca i a Catalunya.